Molt bé, molt bon dia a totes i a tots. Benvinguts a aquest espai tan emblemàtic. La veritat és que estem molt contents de poder-vos acollir aquí i també, sobretot, estem molt contents que sigui el tret de sortida d'una fita, d'una data tan emblemàtica com és el 175è aniversari del primer ferrocarril, del ferrocarril Barcelona-Mataró. Tenim avui un programa molt complet perquè ens hem d'explicar tant la imatge, que no diré gaires coses perquè veureu que després us l'explicaran i sobretot la podeu veure, però a mi almenys m'agrada molt. I també, sobretot, el programa d'aquests actes. Llavors, en aquesta benvinguda només faré 3 coses. La primera és donar la benvinguda a les persones que hi participeu, diferents entitats, especialment a la Pilar, del Museu del Ferrocarril, però també els amics del Cercle Viada, els amics del grup ferroviari de Mataró. Tenim també altres entitats que avui ens acompanyeu. I no faré un llistat de tots els molts que formen part, perquè sense faria una miqueta allà. I les altres 2 coses que volia fer, sobretot, compartir 2 paraules, passat i futur. Jo crec que l'ADN de les ciutats, allò que els hi ha passat, que ha marcat que és la seva història, és el que les fa diferents de qualsevol altre indret, de qualsevol altre lloc. Quan un parla de Mataró, o de Terrassa, o de Sabadell, o de Leganés, o de Corunya, cadascuna té la seva història i preservar-la, entendre-la com un patrimoni, com un element de riquesa, és aquesta singularitat la que la fa diferent i per tant la permet explicar-la. Crec que aquest acte, tot el programa d'actes de l'aniversari, d'alguna manera posa en valor la història de la nostra ciutat i posa en valor un dels seus elements centrals, i és que vam ser pioners a través del senyor Miquel Viada en la promoció d'aquest primer ferrocarril. I si hem parlat del passat d'un element distintiu, singular de la nostra ciutat, que només nosaltres podem explicar, ningú més, també hem de parlar del futur, de cap a on ens adrecem, de cap a on anem, i com el futur, el passat també ens projecta i ens dona força per mirar amb esperança, amb ambició i amb optimisme al futur. I per això també volíem fer aquest acte de presentació en aquest espai emblemàtic en el qual estem treballant en la mobilitat del futur a través d'aquest acord amb Renfe per promocionar, per incentivar la creació de nous projectes, de noves empreses, de nous conceptes en l'àmbit de la mobilitat. Hi ha un fil conductor, no sabem si el fil és la via d'un tren, probablement avui sí, però és un fil conductor des d'aquest esperit pioner d'aquest empresari Miquel Viada, que va arriscar perquè Mataró fos la primera ciutat en tenir tren i que continua, passat aquests 175 anys, cap a aquells nous emprenedors, noves iniciatives que dissenyen la mobilitat del futur també a Mataró. Crec que aquest és el principal missatge que podem llançar avui, el respecte, la promoció, el reconeixement del nostre passat, però com l'entomem com un exercici de futur i com l'entenem com una oportunitat per seguir construint una ciutat pròspera i ben connectada, com ha estat sempre Mataró. El logotip i la imatge, però abans m'agradaria fer un agraïment a la persona que ha creat aquesta imatge i aquest logotip, que és la dissenyadora del nostre servei, que és la Regina Bonamusa, i un agraïment també a les persones des de comunicació que heu treballat aquest projecte, tant el Martí com el Toni, un agraïment al fotògraf, el Sergio Ruiz, i un agraïment a l'Oficina d'Oportunitats, que té un equipàs amb l'Alejandra i la Pilar. Primerament us explicaré una mica el detall, passa la següent, que és la mateixa que l'anterior, però... Sí, aquesta. Gràcies. Una mica 2 detalls del logotip, per anar ràpids, però també per remarcar que té 2 característiques que el fa molt singular, que evidentment, que és la tipografia que s'ha treballat amb el 175, són 2 vies de tren, i el traçat, que a més li dona aquesta solidesa i aquesta singularitat al logotip, el traçat del trajecte, que s'ha dibuixat per donar-li aquesta singularitat al logotip. Aquest logotip ja l'hem presentat, segurament ja l'heu vist en altres moments,
però m'interessava explicar aquests dos detalls. Bé, doncs moltes gràcies a totes i a tots i benvinguts a l'acte d'avui. Ja s'han fet, penso, tots els agraïments. Després veureu també en una de les diapositives tots els organitzadors i col·laboradors per no deixar-nos a ningú. Per tant, doncs moltes gràcies per ser avui aquí i per donar aquest tret de sortida que sense la vostra col·laboració hagués estat gairebé impossible. Tot va néixer una mica amb un grup de treball que es va anomenar Grup Sants, que va liderar també la Pilar Garcia, que després ella us explicarà com ha funcionat, com ha evolucionat i com hem arribat al punt que avui us presentem. També dir-vos que es va crear una comissió d'honor que presidís tots aquests actes i que sobretot legitimitzés aquest esdeveniment. Dir-vos que l'alcalde hi forma part, evidentment, l'alcalde de Barcelona, l'alcaldessa de Barcelona i la presidenta d'honor, en aquest cas, d'aquest comitè. És la senyora Raquel Sánchez, ministra de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana. Tot va néixer a partir d'aquí, van haver diverses reunions i ara us expliquem una mica les activitats que presentarem al llarg d'aquests mesos fins que arribi la data del 28 d'octubre del 2023. L'alcalde feia referència al protagonista principal també, un mataroní, hem de deixar clar que era un mataroní que va veure alguna cosa que li va agradar a Cuba i va dir això ho vull a la meva ciutat i per això vam tenir aquesta primera via Barcelona-Mataró. Dir-vos que després s'ha convertit, parlàvem de passat, present i futur, després s'ha convertit en una línia de Rodalies R1. Tenim aquí també la primera antena Trenlab de la península i quan parlem de futur l'alcalde segur que ha estat fent gestions vàries per aconseguir la remodelització de l'estació de Mataró. Per tant, ja han començat també els treballs per iniciar aquesta licitació i aconseguir una mobilitat molt més innovadora, molt més territorial i sostenible. Bé, l'impacte en aquella època d'aquesta primera línia, com comentàvem, va ser un punt d'inflexió important a nivell de ciutat que va reduir el temps i el cost de totes les persones que venien, del transport de mercaderies i que també va provocar que moltes persones amb un poder adquisitiu també important a Barcelona apareguessin per primer cop a la nostra ciutat i fessin les primeres inversions. Treballadors, estudiants, idees, interconnexió entre la comarca. Com comentaven, si no recordo malament, penso que parlàvem de diàriament 15.000, 20.000 usuaris que utilitzen aquesta línia R1. Per tant, com deien, venim d'un passat, però també és una aposta ferma de present i esperem que es converteixi en una estació també referent a nivell comarcal i de país. Moltes són les empreses i startups també que estan presentant projectes per innovar o impulsar aquesta innovació territorial sostenible i aquí tenim alguns exemples dels Premis Antena Trenlab que es van atorgar i també de projectes Smart Rodalies. Per entrar una mica més en detall dels programes que s'aniran fent al llarg del temps, us presentem ara una sèrie de bateries que podem classificar en 4 àmbits. Un sobretot a nivell més local, les que farem aquí a Mataró, que després també us mostrarem la pàgina web d'inici, que a partir d'avui la podreu també utilitzar i podreu entrar per veure quines són aquestes activitats, quina és l'agenda i tots els recursos que apareixen en aquesta pàgina, no només del que es farà a Mataró, sinó a nivell de Catalunya, també a nivell estatal i fins i tot a nivell internacional, perquè després us explicarem també que tindrem un congrés internacional del 25 al 27 d'octubre. Com us deia, ho hem organitzat en diferents àmbits, a nivell local, territorial, a nivell nacional i a nivell internacional. A nivell de Mataró, a nivell local, hem estat treballant de forma molt transversal amb molts serveis de l'Ajuntament, el servei d'educació. Després veureu a la pàgina web que tenim un apartat també de recursos pedagògics o maletes pedagògiques on podran entrar tots els usuaris, alumnes, per poder utilitzar diferents materials, tenim unitats didàctiques, tindrem notícies en aquesta web, etc. Llavors, aquest grup de Sants que anomenava anteriorment, la Pilar després ens explicarà una mica més com a impulsora en què ha consistit i quina ha estat la seva trajectòria. I a nivell internacional, com us deia, ara us explicarem. L'alcalde abans deia que no es volia deixar ningú perquè el llistat realment és llarg. Agrair-vos a tots els organitzadors i col·laboradors
que avui puguem estar aquí per tornar a posar a Mataró en el mapa. Aquí s'enumeren moltes de les activitats que farem a Mataró. M'han dit, sobretot, no t'oblidis la que farem avui a Can Marfà a les 19 hores, que és la conferència inaugural, i a més el senyor Manel Cusax em deia tinc por que vingui poca gent, per tant, no pateixis que farem també, la publicitarem en la inauguració d'avui també. Doncs fem diferents rutes, 3 de les quals estaran teatralitzades, 8 exposicions, 7 conferències, l'acte del mateix dia 28 que us hem d'avançar, no us direm el què, evidentment, però sí que us hem d'avançar que no ha passat mai a la nostra ciutat un acte d'aquestes característiques i per tant estarem amb aquesta incertesa fins el dia 28. Els recursos didàctics que abans us comentava també, les activitats gastronòmiques, aquí també donar les gràcies al Gremi d'Hostaleria i Turisme per la seva participació, perquè també faran un tapeig relacionat amb temes ferroviaris i de tren, les publicacions que també, no només a nivell de Mataró, sinó a nivell de Catalunya i a nivell nacional, les anirem incloent a la nostra pàgina web, o sigui que es farà una mica com de paraigües de tot el que passi respecte al tema ferroviari, i les accions de suport a la promoció. La web és... Aquesta és la pàgina principal de la web. Després, com us comentava, ja és operativa. De moment la tenim en castellà, però en breu també la tindrem, en català, perdó, però en breu la tindrem també en castellà. Tindrem la pàgina d'inici, l'agenda que us comentava on per dates podrem consultar tot allò que s'està fent respecte al tema ferroviari. Els recursos pedagògics, també deixeu-me agrair al Centre de Recursos, a les biblioteques i tots aquells que han col·laborat per adquirir aquests recursos i posar-los a disposició de tota la ciutadania. Les notícies, galeria d'imatges, també penseu que fins al dia 28 doncs, probablement fem concursos a través d'Instagram i fem diferents activitats per tal de recopilar aquestes imatges i també posar-les a la web. Les notícies, també totes les notícies, no només les de Mataró, que apareguin. I finalment el Mataró celebra el tren, que és el que us comentava abans, que també gràcies al Gremi d'Hostaleria i Turisme faran un tastet, unes tapes, el negoci i empresa al Maresme també farà un escape room relacionat amb temes també del tren. Si us heu fixat en algun aparador, algunes de les pastisseries ja tenen mones també dedicades a l'àmbit ferroviari. I una mica aquí anirem posant totes les coses que són de Mataró concretament. La campanya de comunicació és a nivell estatal, ho estem treballant a Madrid i en altres indrets també perquè pugui sortir aquesta imatge i hem compartit aquesta imatge a nivell de tota Espanya. És probablement que a l'estació de Totxa, si no recordo malament, també és probable que aparegui i en aquest sentit la campanya no només és a nivell local sinó també a nivell nacional. I el que us comentava, del 25 al 27 farem el primer congrés internacional, crec que és el 9è congrés que es realitza, tenia un nom raro que me l'he apuntat per aquí, el 9è congrés de la història del ferrocarril, però que organitza l'Associació Ibèrica d'Història del Ferrocarril. Es farà aquí al Tecnocampus i preveiem que vinguin membres de 12 països, més de 100 assistents, 3 dies sencers de congrés amb un total de 80 ponències. I ara sí, em toca cedir-li la paraula a la senyora Pilar García perquè ens expliqui aquest grup de Sants com ha anat evolucionant. Una cosa és agrair també aquest moviment que s'ha creat, que és molt difícil aconseguir que tantes organitzacions públiques i organitzacions de la societat civil es posin d'acord per donar ressò a una commemoració com aquesta, que és una commemoració que, com ha dit l'alcalde, no només pretén celebrar que va haver-hi un moviment d'emprenedors fa 175 anys. El que pretén és transmetre que la mobilitat ferroviària és la millor manera que podem fer un món millor i que Mataró, el Barcelona-Mataró, va ser el primer impacte que va canviar la vida de les persones.
a Catalunya. La vida de les persones va ser diferent des de que va començar a funcionar el primer tren, des de 1848. Res ha tingut tant impacte a la vida de les persones com l'aparició del ferrocarril. Llavors, un cop més, el tren ha estat capaç d'unir organitzacions, persones, experts, museus, cultura, tecnologia, i ens sentim molt satisfets. I la primera cosa que volia dir és que el Museu del Ferrocarril de Vilanova és el Museu del Ferrocarril de Catalunya. Ho deia perquè aquí posa de Vilanova, és de tota Catalunya i representa a tota Catalunya. L'any passat, al setembre, vam pensar des del museu, no sé si sabeu que el Museu del Ferrocarril de Catalunya pertany a una fundació cultural i tècnica que es diu la Fundació dels Ferrocarrils Espanyols. És l'única fundació d'aquest tipus que existeix i gestiona el Museu de Madrid i el Museu de Catalunya. Nosaltres vam pensar que era convenient unir les diferents iniciatives que ja es veien, que ja es palpaven a l'Ajuntament de Mataró. Estava fent coses molt xules, estava fent el Cercle Miquel Biada, s'estava movent, hi havia tot un moviment. Nosaltres vam pensar que seria molt bo fer unes reunions per organitzar-nos, per crear una agenda comú, perquè tothom participi i senti que està integrat en un projecte comú. I vam començar el 21 de setembre de l'any 22 i aquesta setmana, el dilluns, vam fer la quarta reunió. I jo crec que estem tots molt a gust. Una de les coses importants que s'han aconseguit i que jo em sento molt satisfeta... On està la Regina? Jo l'estava buscant, però no la veia. Regina, una de les primeres coses que hem aconseguit és que aquest logo tan fantàstic i aquesta imatge tan fantàstic, tothom la comparteixi a les diferents suports i està per tot arreu, estarà per tot arreu a l'Estat, i jo crec que ens sentim tots molt identificats. No és la imatge només de l'Ajuntament de Mataró, és la imatge que ens representa a tot aquest moviment de persones que creu que la mobilitat ferroviària és la millor manera de contribuir a crear un món més sostenible i millor. Des d'aquí, avui tenim la Federació Catalana d'Amics del Ferrocarril, que ha fet tantíssim per posar en valor el ferrocarril, que no sempre ha estat fàcil. I jo crec que continua no sent fàcil, perquè, per diferents raons. Llavors jo crec que aquesta commemoració el que servirà és per prendre consciència de la importància que té el ferrocarril a la vida actual i a la vida futura. Si a Barcelona, per exemple, s'aturés avui el metro, s'aturés Rodalies, s'aturés el tram, què seria de nosaltres? Quin tipus de caos? Crec que tenim l'exigència de posar en valor, com us deia, aquesta mobilitat ferroviària que fa que vivim en una societat millor sense cap tipus de dubtes. Llavors, la història del grup de Sants, que heu batejat des de l'Ajuntament i que m'agrada molt, doncs és aquesta, que les diferents organitzacions civils, la Federació d'Amics del Ferrocarril, Ferrocarrils de la Generalitat, que la veig aquí, Renfe, Adif, TMB, el Cercle Miquel Biada, el Consell Comarcal, Alexis, que tots, i segur que em deixo algú, que tots mirem amb la mateixa direcció. I això ho estem liderant des de la Fundació, que us deia, des del Museu del Ferrocarril de Catalunya, i ho volem fer de la manera més acollidora i amable que som capaços, perquè val la pena que agafem una línia, la línia que hem començat, que és una línia, ja dic, bàsicament d'anar plegats
i amb una mateixa direcció i creure en el que estem fent. I això és importantíssim en tot tipus de projectes, sobretot col·laboratius. Llavors, la imatge estem encantats, la vam conèixer des de fa bastants mesos al grup i ja l'hem incorporat. Moltíssimes gràcies a tots, Regina, César, a l'Ajuntament. I quines coses tenim entre mans en aquest moment? No us ho podeu imaginar. Jo crec que el que podeu fer és entrar a aquesta web tan maca, que també és una web, clar, com té aquesta imatge, que aquesta imatge a mi em sembla un encert absolut. Doncs, quines coses... Vull fer una breu relació d'activitats que es faran fora, diguéssim, de Mataró. Doncs, per exemple, la Federació Catalana d'Amics del Ferrocarril, que engloba 42 associacions d'amics del ferrocarril, estan fent totes les fires de modelisme que fan aquest any 2023, tenen el segell del 175 aniversari. Es fan diferents exposicions a diferents llocs del país. El Consell Comarcal està preparant una exposició fantàstica. El Museu del Ferrocarril ha muntat una exposició que es diu El ferrocarril a les arts i a la literatura catalanes. És la primera vegada que es fa un treball d'aquest tipus. Es va publicar el llibre l'1 de desembre, que per nosaltres, l'1 de desembre del 22, que va ser el tret de sortida del 175, i el dia 18 de maig, que és el Dia Internacional dels Museus, s'inaugura aquesta exposició que és itinerant i única. I després, amb exposicions, la Fundació, l'any 1998, a l'Estació de França, va fer una macroexposició de 7.000 metres quadrats dedicada a posar en valor el ferrocarril. Recordeu? Es deia Exprés al futur. Doncs aquest any va ser una exposició que va durar 5 mesos. Doncs aquest cop farem una exposició al Museu del Ferrocarril de Catalunya i portem treballant 5 anys, que serà una exposició permanent amb 1.500 metres quadrats. S'han recuperat unes naus històriques dels tallers antics del Ferrocarril de Catalunya i amb aquests 1.500 metres quadrats recuperats explicarem l'impacte que el ferrocarril ha tingut a la nostra vida des de la seva aparició. La línia Barcelona-Mataró té una importància, no us haig de dir, vull dir que hi haurà una presència molt important. Aquesta exposició està prevista inaugurar-la el dia 27, perquè com sabem que aquí el dia 28 no sé què hi haurà, perquè tampoc a nosaltres ens ho volen dir. És un secret això de que mai s'ha vist alguna cosa així, és veritat, perquè nosaltres tampoc ho sabem. Doncs llavors vam dir, el 28 es queda reservat per Mataró i nosaltres fem la presentació d'aquesta exposició permanent el dia 27 a la tarda. Sabeu que al Museu del Ferrocarril de Catalunya està el tren del centenari, la locomotora Mataró, que es va crear per el 1948 per la celebració del centenari, i els 3 cotxes. No podran venir a Mataró aquell dia, ens hagués agradat moltíssim, ho hem parlat moltes vegades al grup de treball. No pot venir perquè les condicions de seguretat que al segle XXI demana la circulació dels trens per la via impedeixen que aquest tipus de vehicles que no tenen fre, que tenen unes característiques que impedeixen el seu funcionament a les vies convencionals. Però el Museu del Ferrocarril estarà guarnit al tren del centenari. Ningú que els pugueu llegir i donar-vos les gràcies a tots i a totes. Amb alguns ja ens coneixien de fa temps, que havien vingut a muntar en el foller del Tecnocampus. Sí. I res, moltes gràcies a tots. Tenim un any molt apassionant per endavant, amb moltes activitats, molt variades, molt diferents, però amb un fil i un ADN compartit, que és celebrar i posar en valor tant el passat com el present, com el futur del ferrocarril que va néixer aquí a Mataró sota l'empenta
del Miquel Vià d'ara fa 175 anys. Moltes gràcies a tots i a totes. Regina, ja veus que ha agradat moltíssim a tot l'equip de comunicació i també de l'Oficina d'Oportunitats de l'Ajuntament, com són els veus de Xomaca, que també donar-li les gràcies davant de tothom. Moltes gràcies.